El Departament de Territori, Habitatge i Transició Ecològica ha autoritzat aquest any un total de 64 actes vinculats a la Revetlla de Sant Joan, les festes majors i els espectacles pirotècnics al litoral català. Són activitats que es desenvoluparan a platges, passejos marítims i escolleres des de la nit de Sant Joan i durant tot l'estiu. Del conjunt d'autoritzacions, 21 corresponen a fogueres i revetlles de Sant Joan, 18 a festes majors i 25 a espectacles pirotècnics o de drons. Es tracta de celebracions molt arrelades a la cultura popular dels municipis costaners que cada any omplen de vida el litoral català. A la comarca de la Selva, diversos municipis tenen un paper destacat dins d'aquest calendari festiu. Blanes torna a concentrar diferents activitats vinculades tant a la revetlla com les festes majors i espectacles de focs artificials, consolidant-se com un dels punts més actius de la costa gironina. També Lloret de Mar destaca amb les celebracions de Sant Joan i també espectacles pirotècnics associats a la seva festa major d'estiu que cada any atreuen milers de persones. Per la seva banda, Tossa de Mar suma també actes festius a la platja amb presència de focs artificials i activitats tradicionals en el seu entorn marítim. El govern subratlla que aquestes autoritzacions permeten comptabilitzar la celebració de tradicions molt arrelades amb la protecció dels espais naturals del litoral. La tramitació es fa en col·laboració amb els ajuntaments que tenen un paper clau en la gestió d'aquests usos a les platges. Segons el departament, el nombre d'actes es manté estable i reflecteix la continuïtat d'un calendari festiu que forma part de la identitat dels municipis costaners. Tot plegat amb l'objectiu de garantir celebracions segures, ordenades i respectuoses amb l'entorn.